Noies, mira que hem arribat. Mira que hem arribat. Mira. El nou monstruari de tot. Brutal. Maria, que no veu que està fregat? Mira Tia Manuela. Home, és que... aquest d'aquí em té el cor. Aquest és el teu. És de roure de veritat. Està ulls nou. Hosti, com guapo. El de roure. Aquest és de roure. Potser que ve directe a la Doncs a mi tots em semblen igual. Una poca gràcia que tens. Que tan xic que ets persones que i amb això no... És una innovació. Mira. Ah, això sí. Ai, aquesta rosa m'agrada. Quantes flors que té. Sí que fa per tu. Home, que d'aquí molts anys. Que han de tenir sortit perquè... Pues, per haver-ne de tenir sortit no tenim una Clau, punyetera. Maria. Ai, Manuela, rebaixi els ànims, per favor. És que jo frego i vostè no em trepitja. Però que no has dormit bé. Qui no ha dormit bé soc jo, mira la cara. Va, Que no home, trepitgi. treballar no treballem gaire, que no entra ni un mort aquí. Bueno, què té? Deixa't de puntes. I mira que ha arribat. Les targetes noves de la funerària. Ai, Manuela, Manuela! Isidre, paper, sisplau. Manuela! Baixa, baixa! Hosti, sí. Mare de Déu, mare de Déu! I si entra algú ara? Tindrem un mort per enterrar. Això ja sembla la riera petita un dia de pluja, eh? Sí? Baixa cap a Només baix. ens falta un cotxe allà baix, a la nacional. Porti papers. Sí, mira, porta els diaris de la Fira Modernista, que crec que els tenim dintre. Que per lo que serveixen. Manuela, tot el soc. No, però no pots dir això. Però no trepitgi la cara de la regidora, home! No, Haurà quedat poc oborat. un respecte, Ai, home. Déu meu. La camalia aquesta dona. Mira, ha sigut sense voler. Però que no teniu uns d'aquells de plàstic de suelo resbaladizo. Ara que ho diu sí, me'l va portar l'altre dia. Clar, del Temo Conxí. Ja deia jo. Per lo que serveix. Després ho poses allà i no ves. Ah, i això sí. Queda, vamos. Lo de tota la vida és el que funciona. Miri que bonic. Posi-ho aquí. Treu-ho. No. Això va molt bé. Quan s'asseig. Aquí ho posem tot, Mare. Ai, Manu, què? Ai, també vaig comprar una agenda nova. Ara només falta omplir-la. Com no l'omplim amb les nostres cites, que també tenim poc. Podem obrir mirem sabata. De sabates, Noies, per cert, la factura de la targeta, sisplau. Factura. De les targetes. La targeta, la factura. Ja que fem és que la vaig esmicolar una mica. A veure, Marta, Que... quantes vegades t'he d'explicar que necessito les factures en paper? Que hem de demanar les subvencions a l'Ajuntament. Però, Pepe, I això m'ho demanen en paper. és culpa teva, perquè això hauries de tenir-ho automatitzat. El paper, les coses es perden. Clar. Oi que vaig a preguntar als experts del paper? Manuela, Digui'm, el paper de divendres. de divendres. Sí. Quan ho va tirar? Divendres a la tarda. Sap què passa divendres? Que tira el paper. Crida selectiva. És a dir, no reciclem en tota la puta setmana, però divendres llancem el paper. És que és l'únic dia que es pot tirar. Ah, però no és culpa meva. Provi'm Isidre. Isidre! Mare, La paperera de paper. paperera de paper. Quin dia som avui? Diumenge. Paper es tira divendres. Ja. No estarà allà recollit ja. És a dir, Això li dic jo. que la vau llançar.
Es va recollir divendres. Vés a veure pel carrer, a veure si en queda algun tros. Una. Jefe, Què? no hi ha factura. Llavors ara com demano jo la subvenció a l'Ajuntament? Pues o t'inventes una factura o no la demanes. Mira, Total. busca el proveïdor i que t'enviï una còpia. Si estem un punt xic, què coi m'ha d'enviar una còpia? Ni temo ni tamo, el que tu vulguis, però jo vull la còpia. Pues no hi ha factura. Mirem sabates o no mirem sabates? Per favor. Va. En aquesta pàgina que mira, em podríem mirar que se m'ha espatllat el de fregar? El cul. Si s'ho vull més molt. Ah, ja te'l buscarem. Amb marietes. Sí. No sé. Un color virat, així. Un color fort. Sí, Aquí ja t'ho trobem. I tant. ja que no treballem. Però ja t'ho buscarem després de les sabates. Anem a les sabates, que no hi ha Ah. mà. Mira aquestes, brilli, brilli. Home, aquestes ens quedarien bé, podríem anar d'uniforme. Home, el teu estil i el meu no és que siguin molt iguals. Buah, però això ens quedaria bé a tu i a mi. Sí, vinga, Quin número tens? el 36. Jo el 39. Estan disponibles les dues. Doncs apa, Agafa, agafa. a la cistella. Vinga. Li mirem la galleda a la Manuela o passant-nos? Va, Home, que els hi he demanat, Vale, posa, Però va. per què sempre té l'orella posada a tot arreu, aquesta dona? Perquè sé el que fan i el que no fan. I tampoc els diré el que no fan. I una Estem pinça, treballant, Estem treballant, Manuel, estem treballant. una pinça per també. Si la Manuela demana un cubell nou, jo demano una pala nova. D'això en tem una ja. Miri, Manuela. Estan fent el buit. Ah, per cert, que ens van arribar les urnes noves. Què, les anem a buscar? Sí. Vinga, va. També hem de mirar una cadira, que això és molt alt per mi. A veure, community manager, què fem? Un unboxing. Un unboxing. T'hi poses tu, Jo per què? perquè tu ets l'influencer. Home, Què tampoc que tant. fan ara? Un unboxing. Un reel per Instagram. Què? Un unboxing. I així una miqueta. Què és un riu? Mira, ens han arribat les urnes noves, les tenim en capses. Val? Es tracta d'anar traient els productes nous mentre em graven. I llavors ho pengem a l'Instagram i així ens fem publicitat. I això a la gent li agrada? Clar que li agrada, és la forma moderna de vendre. O sigui, està la cosa a la caixa. Ho treuen. La treuen. La foten allà a la prestatgeria. I això és un què? Un unboxing. O sigui, ho has recollit tota la vida, ara és un unboxing. Sí, perquè ho pengem a Instagram. Ens hem de modernitzar, les factures, això... Ai, va, no digueu res més que anem a gravar. Va, Vaig a 3, 2, 1... espera. Aquí estic bé. Ai, mare meva. No feu soroll. Ara sí que treu els papers. Ara que hem de treballar. A veure si algú es matarà. Doncs això volem. Hola, bonicos! Benvinguts a la funerària. Què et passa, aquesta cara? Bonicos. Què? Una funerària, bonicos. Ai, no diré pas. Ai, familiars del difunt. A Instagram. No enganxa. La influencer ets tu, Pues- ja t'apanyaràs. Doncs, si la influencer sóc jo, per què em qüestiones? Va, Va. Hola, bonicos! Benvinguts al compte d'Instagram d'estiralapota.cat. Avui us presentarem les dues urnes noves que ens acaben d'arribar. Comencem. La tapa de la urna. Super important perquè les cendres no ocupin. Bueno, no volin. Ideal, té una punta brutal. Oh! La urna. Amb tocs blancs, daurats. Bueno, direm que és de porcellana. Perfecte. I cap tota la família.
ambientals. Aquesta, bé, aquesta l'hauran de fer servir de gerro per les flors perquè ha arribat sense tapa. A vegades tenim sort, a vegades no. Doncs ja ho saben, si els hi ha agradat, segueixin a @estiralapota.cat. #publicitat. Noies, Ja està. què esteu fent? Un unboxing. Sí, mira que és antic, eh? Vinga, som. Manuela, Digui'm, urnes noves. pols nova. M'acompanyava a mi que si m'agradaven. Són maques, oi? Bueno, Ja. jo no diria que són maques, precisament. Bueno, és que aquestes les ha comprat el jefe. Això explica moltes coses. Ja. Has agafat les sabates al final o no? Que sí. Vale. Però jo segueixo dient que el teu estil no és el meu. Bueno, però anirem conjuntades i anirem la mar de bé, però és com al jefe li agrada molt. El jefe mentre es pagui, si li agrada o no li agrada... Vaig ordenar això perquè això està... Què és això ara? Noies, què és aquest paper per aquí en terra? Quin paper? Doncs reculli, Manuela, si veu un paper. Ah, el de la tapa de la urna. Molt bé. Moltes gràcies, Els hi agraeixo que facin sempre feina. Home, clar. Si no, què faràs la jornada laboral? Té raó. Té un os a l'esquena, aquesta dona. Bueno, No vol fer res mai. li he comprat un parell de pinces, a veure si està contenta. Ara, d'aquí 3 setmanes, perquè fins que vingui. Escolteu, Què? que estava pensant jo, Sí, que sé l'hora que és, sí. que potser que marxés a esmorzar. Un altre cop. Un altre cop. Perdona, no, vull dir que un s'ha de cuidar, que té una feina allò física. Vols alguna cosa? No, jo no. Quantes vegades t'ho he repetit? Té matcha latte amb llet d'avena i canyella per sobre. T'ho diu sempre. Què diu que t'ha demanat? No sé, la mateixa merda de sempre. Té matcha, latte, amb jo què sé què. Canyella. Ho sé. Porta-li un poleo. Ole. Un poleo no! Un poleo no! No és el mateix. Isidre! Jo també vull esmorzar, Poleo. Que no! Ai! Va, no t'enfadis. Escolta'm, Què? em sembla que és el moment... Ai. Ho hem de fer. Fa No. 3 setmanes que el jefe ens ho va demanar i no ho hem fet i ja va ser hora. I per què? Hem de fer la locució dels funerals, que ens ho va demanar. Pues som-hi. Va, que et gravo. No. Pues com que no. Jo sóc la cara de la funerària, però la veu, la teva. Home, fes alguna cosa, no maquilles a cap mort, com a mínim treballa. Té, Mal caràcter tens. pues com la Manuela. Està fregat. Però em fas el tin-tin-tin. I què més t'he de fer ja? Va, grava. Voy, va. Tu enxufa-li la veu. Un moment. Ara enteneu perquè portem 3 setmanes per fer el din-din-din, no? Sí? Ja? Din-din-din. Estimats familiars i amics del difunt, en breus moments començarà el funeral. Preguem que posin en silenci el seu telèfon mòbil o l'apaguin o mode avió. Recordin que es poden fer fotografies i vídeos i, sobretot, si en fan, pengin a les seves xarxes socials i etiquetin a estiralapota.cat. Gràcies! Din-din-din. Contenta? Apa, ja està, feina feta. Sí, bueno, espera't. Ara és quan al jefe no li agrada. Què, et fas les ungles una mica o què? Que pesada amb les ungles, però si ja les porto seques. Sí, bueno, però que no faig res més. No? Anem al teu. Jo he de buscar la factura del temps. Va, vés Bona tarda. Bona tarda. Una altra multa no. No sé per cap bé, no sé per què patir. Mira, que els hi porto un avís
que tallaran el gas fins dilluns a les 4. Una tuberia allà al pas d'en Marges. Però del pas d'en Marges aquí arriba. Jo què sé, noi, això jo ja no hi entenc. Ho ha d'arreglar la brigada, tot pot ser que demà els hi porti un altre full d'aquest. I com és que li fan furtar a vostè, que no hi ha els del gas que ho fan? No, com que això ho arreglen els de l'Ajuntament, de la brigada, saps? Doncs dic, ja els hi porto jo, perquè el nano que ens ho feia ha trobat plaça Pineda. I dic, doncs mira, és igual, que aniré jo que estic fent la ronda per aquí, saps? Clar, que simpàtica, no? Sí, Molt bé, molt bé. sí. Molt bé. Està bé això, eh? Sí. Molt bé. Ja han fet la inauguració? No. No, és que encara l'estem organitzant. Sí. Doncs coi, diguin-li a l'alcalde, que li agrada molt. Sí. Que aquestes coses li agraden. Doncs Inaugurat, li direm a Julià. Sí, i com contactem amb l'alcalde? Això no ho sé, envia-li un correu a l'Ajuntament, deu estar. No ho sé. Apunta. Per cert, tinc una targeta de la funerària. Ja sé que fa una mica de iuiu per aquestes coses sempre, però això passa, és llei la vida i tots tenim a vegades una tieta que... Sí, no se sap mai. Mai se sap, mai se sap. Doncs ja ho sap. Recomani'ns els seus coneguts i espero que tant de bo ens haguem de veure tard. Molt bé, està bé això. Això és un negoci tranquil, aquí no hi ha gent cridant, ni fumant a la porta, ni res De d'això. fet, no hi ha gent. Només nosaltres. Bueno, hem de començar, venint-se temps. I el forn tot el tenen? A baix. Sí. La xemeneia, la sortida de fum... La Sílvia de Cal Ametller ja ha vingut a mirar. Tenim tot en regla. Volen veure els papers? Ho tenim, No. Si ha vingut la Sílvia, jo ja no tinc res més a dir. Està bé. Maco. Està molt bé, està, sí. M'agrada. Tampoc té feina. Negoci tranquil·let, Hi ha parcs aquí també, Sí, com el McDonald's. Bueno, doncs res, jo aniré a seguir la ronda. Molt bé. I em sembla que per allà davant de la formigueta hi ha el bombarder que hi ha. Tinguin en compte això, que si foten algú al forn no els hi quedi sobtat. Anirem al centre que tallen el gas. Bon dia, que han demanat una urna? Ai, mare de Déu, que ja l'he liada. Una urna, però si ha arribat les urnes, estaven aquí. Però si no és pas això el que vaig demanar. A mi què m'explica? Jo li porto el que m'ha preparat al magatzem. I no ho pot retornar, digui que no hi havia ningú. Però és que sí que hi ha algú i a mi em paguen per entrega. Ai, entenguiu, som una funerària. Que carai, n'hem de fer nosaltres una urna de l'1 d'octubre? Miri, nosaltres buscàvem una urna de la Primera República que havíem vist per Wallapop a molt bon preu i que se suposava que venia de Valladolid. Doncs sí que sona una mica estrany, però jo els hi haig de deixar. Si de cas parlen amb el venedor amb qui sigui i ja em tramiten la devolució i ja els hi vindré a recollir. Home, a veure. El podríem guardar per en Junqueras, que és més gros, no? I com que ens sobrarà espai, hi posem el Puigdemont també. Quedin-se là i ja veurem què fan. Jo marxo, Posa-ho per allà, que això aquí no ens hi cap. No, i pallets. Bueno, a veure, una mica mort sí que estàs. Noies, el telèfon, que no sé... Noies, Què? res, ja contesto jo el telèfon. Sí, tu. Estirar la pota per un cap, bon dia, diguin. No, aquí no fem instàncies, no. No és l'Ajuntament, no. Escolti'm, no és l'Ajuntament, no fem instàncies. Escolti, en tot cas, és vostè qui s'ha equivocat, que és vostè qui truca. Però miri, aprofitant la benentesa, ja que truca, nosaltres som una funerària i per si té algun familiar o amic que està a punt de traspassar, li podria explicar que tenim un seguit d'ofertes molt interessants. Miri, tenim una primera, que és la bàsica, que en diem la de poca, perquè bàsicament hi ha el taüt i unes flors i poca cosa més.
Després ja en tenim una que és més completa, que és la Deluxe. Aquesta ja és el taüt, ja és més bo, ja inclús hi ha un... Ai, nena, quina il·lusió. El nostre primer client. Què coi client? M'acaba de penjar. Però és que bé, quina decepció. Doncs jo ja l'he fet 3 vegades les ungles a la Mabel. Jolín. Que si no tenim a ningú ni per preparar, ni per maquillar, ni per vestir, és que no tenim ni un trist mort per fer-li una pentinadeta. Ai, nena, no parlis així dels morts, que si algú et sent, s'ho pot prendre malament. Sí? Està tan ple, això? Està ple vessar. Però si fa 3 mesos que hem obert i l'únic que sembla mort és el negoci, home. Va, noies, hem de tenir una mica de paciència. Ja veureu, com tard o d'hora, per aquesta porta entrarà algú. Ho creus? Sí, estic convençut. A veure, és que aquest negoci, vulguis sí o sí, la gent s'acaba morint. Ja. El que potser ens falta és fer una mica més de propaganda. Sortir al carrer a buscar clientela. No ho sé, fer un porta a porta o una app, aquestes coses modernes que feu vosaltres. Julià, no estaràs pas suggerint que anem a matar gent pel carrer, oi? No, home, no. El que vol dir és que podem anar a fer una xerradeta a Sàlvia. O a la Solai. O anar a veure els amics d'en Guti. Exacte, a això em refereixo a tenir presència a la comunitat. Que la gent ens conegui, que parli de nosaltres, que ens recomani en definitiva. Però escolta, noia, per què penses que sóc jo? Que sóc un sicari o què? És que em sembla que has vist massa programes de Cristo. Ai, perdoneu, que no ho havia entès. Deixa'm de fer. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Carai, 45 minuts esmorzant. Què et penses, que treballes a l'Ajuntament, tu o què? Rellotge o què? 45 minuts. 30-31 a lo màxim. A lo màxim. Sí, a veure, sí, total. He sortit de la funerària a tirar riera amunt. Girat allà, i a l'Aquell Bar Nou, que ja no ho coneixes. No. M'he anat a fer uns peus de porc. Mare de Déu com estaven, eh? Ahir vaig fer mandonguilles amb cipi. Demà m'han dit que tindran cargols a la llauna. Jo i un carajillet. Però tu després ja dines, després de tot això? Oh, clar, si ja t'ho he dit abans, jo tinc una feina física, taguts amunt, taguts avall, que si faig allò al forat, que si enterra algú, que si crema... I si no... Bé, però jo vaig practicant. Ja. La cosa de sortir teatre que tinguem un client, punyeta. Ja. No ho entens? No ho entens, de veritat. Que a veure, que quedi clar, ja ho he dit més d'una vegada, que aquí l'únic que treballa sóc jo. Sí, perquè enterrar no enterro ningú, la veritat sigui dita. Però de recollir i netejar tot el dia. Sí, no, doncs no. És que diu que treballa molt i l'únic que fa és fotre'm la feina. Vinga cap aquí, vinga cap allà. I aquest terra és tan net que s'hi pot menjar a terra. I aquest taüt que tot el rato recte és tan net que me reflexa com un mirall. Ai, mira, aquí tots fem el que podem, I si no tenim feina? Doncs estem aquí, esperant. Exacte, perquè jo ara podria estar a la platja o al Mataró Park, però no, estic aquí. Jo no he sabut mai d'estar-me quieta. No en sé. Manuela, deixem-ho estar, On va amb aquests parcs? Va, que li faig la manicura, que segur que ho porta aquí unes ungles, que deu semblar una gata, per favor. Que em deixi. No practiqui amb mi com si fos un cunyat d'Índies, no? No m'agrada. No sé, busquis un mort, provin d'Isidre, que quasi el mateix. Això és el que vull, un mort, Respecte, dona. de manera... Va, carai, una mica de paciència. Vinga, Cap allà. estic convençut que avui sonarà el telèfon. És un pressentiment que tinc. Mira, el noto aquí a la boca de l'estómac, saps? Pressentiment? A veure si seran gasos. Sí, home, a veure si a sobre d'estar ensopits acabarem perfumats. No, home, no, que no són gasos, carai. A veure si serà una úlcera, jefe. Per l'amor de Déu, però quin personal que tinc. Espero que quan vingui algun client tingueu una mica més de mà esquerra, Això sí venen. No pensava pas que entrava un sector en crisi, jo. Optimistes, molt bé. Miri, com hi ha tanta feina, jo me'n vaig al magatzem. Ara l'organitzaré per colors. Així com a mínim m'entretinc una miqueta. Doncs sí, tu, l'altre dia vaig anar a l'Odeon. I vaig a veure una obra, la veritat és que era prou xulo. L'has vist ja, l'Odeon? Sí, sí. Ara, que entre el que va costar i el temps que van trigar, semblava la Sagrada Família de Canet, realment. I què vas anar a veure? Bueno, vaig anar a veure un musical, ara no me'n recordo del títol. Eren 4 aficionats que amb prou feina s'hi entonaven. Hola, hola. Ai,
Hola. Podem ajudar en alguna cosa? Perdoni, que estàvem parlant de les nostres coses. Sí. Permeti que em presenti. Julià, el director de la funerària. I si són aquí és perquè algun familiar o amic seu ha traspassat. Doncs miri, li faig saber que primer de tot li vull donar el condol. I després informar-li que està en el lloc adequat. Acabem d'obrir i tenim unes ofertes promocionals molt interessants. I explico. La primera és la bàsica. És l'altra. És el taüt, senzillot i unes flors. Com a molt un centre, la corona és com a ganxo, però... La segona, de luxe. Aquí ja la cosa ja és més sèria. Aquí ja és un taüt que és tot de roure. Aquí sí que és la corona sencera i a més va amb uns recordatoris. Uns recordatoris que els poden personalitzar. Poden posar des de la foto del difunt, senzillament una creu o el que vulguin. I a darrere m'hi poden posar un poema. Està molt de moda. La gent posa aquest en Martí, Pol i tal. El que vulgui. El següent, infernal. Aquest ja és crematori. Aquí agafen, els cremen i els posen amb una olla. I a més, hi ha la corona de flors. El següent, ja pugem de nivell aquí. Aquí també, crematori, flors, i els acompanyem a tirar les urnes al mar, que és molt bucòlic i a la gent li agrada molt. El funcionari. El funcionari, sí senyor. Aquí, com a molt, és fins a les Illes Medes. Hi ha algú que a vegades vol anar fins al Cap de Creus o així, i llavors ja és un altre preu. El següent, Palau. Aquest està inspirat amb el senyor Millet. Aquí hi entren violins, música, el cant dels ocells i aquestes Vols fer el català? Ui, ho podríem negociar, però és un altre preu, Això sí, els recordatoris i el taüt de luxes. I per acabar, l'últim. Aquest és el que jo n'estic més orgullós, perquè bàsicament en tenim primícia, Cabré i Junqueras no, aquí no. Aquest és crematori, els cremem. I a través d'un procés químic de les cendres en fem un diamant. I llavors tenen el seu familiar sempre amb vostès. Què? Què li sembla? Quin farem? No. Sí, a mi no se m'ha mort ningú, Tota la meva família està bé, de salut. Quina llàstima, no? Perdoni, Em sap greu que li molesti que la meva família estigui bé de salut. Doncs llavors és a vostè qui se li ha mort algun familiar. No, a mi no s'ha mort ningú, encara no, gràcies a Déu, toquem fusta. Jo no entenc res, Però llavors què hi fan aquí? Mira, això em pregunto jo. Què hi fem aquí? Bueno, tranquils. Andreu, el dia que et moris, què passarà? Qui vindrà? Bé, són preguntes raonables, no? Doncs Déu, va. No sabia que estiguessis tan fotut. Quan em queda de vida? Hosti, carai. No sabia res d'això. Per què no m'ho deies abans? Això sí que és ser previsor. Aquest client encara està fresc. Ei. Posi recte que prendrem mesures. Isidre! Digue'm, nena. Ho vaig anotant aquí. Sisplau. Vinga. Si no, després tenim una memòria. Digui quiet. A veure, no, Si posa el de pobre, Vale. 70 metres, justejant, Tot recte, sisplau. Mesurem cap. Un dia. Hòstia, no és de Mataró, però gairebé, Ni recte, home. A veure, en plan... Sí, optimista. Gairebé 50 d'amplada. Crec que estarem de sort. Ens hi cabrà el taüt estàndard, i tant. A veure, deixa'm apropar per veure bé el to de pell. Encara la pell. Sí, jo l'encertarem el maquillatge. És que sap què passa? Que trobar el to adequat és molt difícil. Però així en viu m'ho puc més alegria. Sap què vull dir-li? Però, a veure, el veig una mica blanc, però si vostè vol, li puc fer un to més exòtic, més tipus Samara Caribe, més tipus amb tons daurats, rogents... Que jo no m'estic morint. No. No. Però ja vindrà. I nosaltres estarem aquí al seu servei i el de la seva família per tot allò que necessitin. No pateixi per res. Som un gran equip. No veu l'entusiasme del personal. I així què? Quan diu que s'ha de morir el senyor? Això. Oi, que no m'entenen, coll. Que jo m'haig de morir, sí. Però espero que d'aquí molts anys, carai. Jolín, que em quedo sense maquillar una altra vegada. M'hauria d'haver quedat a la perruqueria on treballava. El sou era més baix, però almenys m'entretenia. Andreu, no entenc res.
Si tu no t'has de morir i ningú de la teva família es té que morir, ja collons hi fotem aquí! Coi, però és que no em deixen parlar, carai. Un que em pren les mides, l'altre que em mira el to de la pell, coi, i que no em deixen parlar. A veure, perdoni, expliqui, però ha de tenir en compte que vostè anava a ser el nostre primer client, I ha estat l'emoció, l'eufòria del moment, saps? Expliqui, sisplau. Bé, doncs com els deia abans, que resulta que l'altre dia que jo estava sol a casa, i vaig començar a pensar que com seria el meu funeral, que qui vindria, que si la mamà ploraria, que... Oh, i llavors ho vaig veure claríssim. Em va venir una epifania. Una parelleta que conec, que estan a punt de casar-se. I el mossèn els hi va dir: pugeu a la misericòrdia, que farem un assaig del casament. I clar, ho vaig trobar increïble. Una cosa tan important com aquesta no es pot deixar a l'atzar. Tothom ha de saber on s'ha de posar. Les dames d'honor, la gent, els pares del nuvi, de la núvia, tots s'han de posar en un lloc concret. No, Andreu, jo no entenc res. Ara no sé si tens de morir o et tens que casar. Però tu vols que em calli si no tinc ni parella? No, carai, que no. Però jo això ho veig molt raro. I a més, macabre. Bon, que el que jo vull fer... Què vols fer? Vull fer un assaig o un simulacre del meu enterrament, carai. Però vostè encara és viu i nosaltres treballem amb difunts. Au, va! No em vinguis amb tecnicismes i tonteries i ximpleries, que fa un moment m'estàveu prenent les mides, carai. Bueno, és que fa un moment ens pensàvem que vostè es moriria. Escolti, a veure, això que demana és una mica estrany, Una mica estrany. Perquè, clar, a veure, si ve la família i sap que vostè no està mort, que està viu, a veure si tampoc ploraran allò de forma espontània. Li fotran el paperot, ja li dic jo. Que no. Jo ja hi havia pensat en això i ja hi tinc la solució, tranquil. Miri, em sap molt de greu, Perquè, miri, ens feia molta il·lusió perquè vostè anava a ser el nostre primer client. Però això que ens demana no podrà ser. És que no és seriós. I nosaltres acabem d'obrir i volem ser una empresa de confiança. Una empresa com cal, d'aquestes que compleixen tot allò que prometen. O gairebé tot, jefe? Mireu. De confiança no ho sé, però seriosa? Au, vinga, va, que la funerària es diu estiralapota.cat, carai. Home, té ganxo, Me l'he inventat jo, aquest eslògan. És original, clar, i català. Mira, pensi que si ara em fan aquest simulacre, jo em convertiré en el seu millor client perquè m'hauran enterrat 2 vegades. Home, jefe, ben pensat, no és mala idea. Podríem provar-ho. I si surt bé, podem oferir aquest servei com un desperó a les nostres ofertes. Així doncs, què fem? Anem agafant de cada agenda? Sí? I escolti, vingui. Què serà? Allò, enterro tradicional en sepultura, allò ben fonda, o li fem una bona incineració? No. Home, incineració el dia de l'assaig? No, perquè portareu a dintre el forn i us pensareu que us tallen el gas i apretareu el botó. I poder... No et pots fiar d'aquests del gas i de l'Ajuntament i tot això que et diuen. No, que en cremaria, no. Jo havia pensat, per començar, tradicional. Per cert, un regidor pot oficiar un funeral? Quina mania té la gent que això és l'Ajuntament. No, evidentment que no. Bé, no, tranquil. Bé, jo el que havia pensat és fer-ho avui mateix, que així no faig enrere. Això és com quan vas a fer pònting. Un cop ets allà, saltes, i si no, et tiren. Vull dir, has de saltar igual. Avui? Sí. Ara? No és molt precipitat. Pensa que nosaltres aquestes coses les solem fer 90 dies. Que tenen el mort aquí 90 dies? Home, no. Era broma. Acabaria cantant, ja m'entens. Escolti, i els familiars què? No, el que et deia abans. Els familiars els he enviat una citació. Una citació? Per favor, que aquest servei també el donem nosaltres, ja m'hi hagués encarregat jo de portar-s'hi allò a casa. Què has dit que has fet tu, què? Però tu no estàs gaire bé, Tu els mataràs, la teva família. Tu no ho desfiï? Bé, poses com et posis, però d'aquí un quart d'hora estaran tots aquí. Però si saben que no estàs mort. No, és que per això t'he fet venir a tu. A mi? Sí, perquè tu els explicaràs de què m'he mort jo. Tu! Jo, que vols que
faré tots jo, carai! No, ja! No! Que faci jo, que jo ara, que sigui... Però si tu ets del teatre, carai! I això d'improvisar se't dona bé, eh? Doncs vinga, endavant, home, si us coneixes a tots, a la família. No, ja, sí, es coneix, sí. Doncs inventa't alguna cosa, vinga, comença. Bueno, mira, que t'estaves dutxant i has patinat amb el sabó i t'estàs avornit i mira, allà t'has quedat. No, això no els expliquis, colla. A veure, si els dius això, hauràs d'explicar què hi feies a casa meva mentre jo em dutxava. Segueix. Berlina. Bueno, a veure, que... Mira, que hem anat al bar i que ens hem pres el cigaló com sempre i que t'has mort d'un atac de cor. Això tampoc no s'ho creuran, però que no veus la cara que faig. Que jo faig una cara d'estassar com un cloure. Home, a veure, Roure, jo que ara t'he vist de prop, amb sort un pi dels dos pins, eh? Els hi diré jo ara. Segueix. Els hi diré que has estat tota la vida enganyant a la teva família. Com? Sí, que ets una mena d'agent secret. Sí, un agent secret al català. Un 007. Sí, i que estaves en una missió impossible i que has tingut una persecució i que t'han disparat i que t'has mort. Hosti, això sí que m'agrada. Això no s'ho creurà ningú. A veure, una mica de gent secret, no faig jo, així. Definitivament no la tens. Bé, carai, quins ànims, segueix pensant perquè potser estarem aquí tota la tarda. Mira, els diria que estaves canviant una roda, ha caigut una eina, t'has fotut a sota el cotxe, t'ha trepitjat el gat, el cotxe ha caigut i t'ha aixafat i s'ha fet els clapats. I que no et coneix ningú. Bé, ja m'està bé aquesta versió. Poder això sí que s'ho creuran. Bé, però hauríem d'anar una mica per feina, perquè és que el mossèn deu estar a punt d'arribar. Que ja vindrà un capellà! Home, clar, ja que ho faig bé. Home, a més, la mamà, que és molt de missa, se'n fotria un disgust si en l'enterro del seu fill no hi hagués un capellà. A més, la mamà, que ja pot un disgust, que es veu que han canviat el mossèn d'aquí de la parròquia del costat, i porta un disgust, pobra dona, que només li faltava això, que en l'enterrament no hi hagués un mossèn. Home, no. Què? Doncs hauríem d'anar per feina, eh? Espera, que primer et maquillo. No. Com que no? Maquillar-me? No, jo dins del taüt no m'hi penso m'exposar, que jo tinc claustrofòbia. Doncs em sap greu, perquè el servei de maquillatge te'l cobrarem igual, perquè va inclòs el paquet. Com que me'l cobraran? Igual encara que no em maquillin. Doncs mira, fem una cosa. Em maquillaràs, però per l'assaig que tinc avui, perquè jo, com aquest, soc actor amateur, però actor. Així que som-hi, doncs què? Anem per feina, doncs? Trobo de veritat que és una pena que ningú no entra ni el taüt amb el maco que és, eh? No, jo li del taüt no, ja s'ho dic. Mare de Déu, senyor, ara sí que no. Al final sí que serà una úlcera. Home, vingui a mi, jo sé d'un lloc on te'l podrà veure-ho tot i estigui vostè amagat, no el veig. Hi haurà crispetes, no? Crispetes, un cafetó com a molt. Andreu, em fots en cada sidral d'aquesta me la neuràs, eh? Me la neuràs! No maquillo ni volent. Escolta, Mabel, truca en Campa, que porti unes pastetes. Ni tocar-les, Isidre. Una galadeta, home, per Que avui favor. treballem. Som-hi. El segon esmorzar on està, en aquesta casa? Joan, sí, la Mabel de la funerària. No, avui les pastetes no són per mi. No, l'Isidre no m'ha portat el té matxa. Sí, unes pastetes... A veure, no puc dir que tinguem humor, perquè no ho puc dir. Però sí, tenim feina. Sí. No, les de la modernista no, que ja fa una setmana. No, i les cares tampoc, les baratetes. Vale. Sí, mira, nosaltres tenim un noi que ens fa algun recado. Sí, el mateix. Perfecte. Vale. La factura en paper, si us plau, la factura en paper. El jefe que si no... Servei express! Mira! Que han demanat unes pastetes. Sí. Perdoni, i a què he vingut?
No tindran per aquí una vacant de repartidors que sap què passa tot el dia em tenen aquí demanant, no paran de demanar i em podrien posar en nòmina. Això el jefe? I on és el jefe? És que mai és com vinc. Ja. I no li pot comentar si podria fer, com es diu això, una modificació de la relació de llocs de treball i que em posi en nòmina. Jo això no sé què és. Ara, pot provar de ser un càrrec de confiança. Són de xocolata? No, són les barates. Què? No, fuig, fora. Quin teniu aquí mort de gana. Ai. Com que no, però si no el dinaràs. Rocadora! Vostè també? Ui, si sabries com em diu la seva dona confessionària. Bon dia, senyor Josep. Quina sort tenir-lo aquí. Home, bon dia, sí, però quina sort, no ho sé. Estava preparant una excursioneta a Lourdes, perquè últimament anem molt justos de miracles a la parròquia. Escolta, tu no em vaig casar el mes passat? No, ja m'agradaria ja. Mira, vostè que té línia directa amb l'Altíssimo, podria posar un ciri a la Mare de Déu, a veure si amb una miqueta de sort l'any que ve algun vol. Sí, i aneu per feina, perquè jo el que vull són batejos. I veus, si estic aquí és perquè hi ha un mort, i amb aquest ja vaig tard. Veig que la família encara no deu haver arribat. No. Soc en Xesco, un amic de l'Andreu, sap? Quin greu que em sap, Sí. Que el podria veure. No! Per posar-li cara. No, saps què ha passat? És que... A veure com li explico jo. És que el pobre estava canviant una roda i l'ha caigut un ell. S'ha posat en el cotxe entremitjat amb gat i el cotxe havia caigut i l'ha deixat destrossat. Ui, quin greu que em sap. No el veuré pas. És que aquest dematí he anat a un local nou que han fet uns peus de porc. Per cert, vostè també hi era, em sembla, Boníssim. Miri, jo soc la Mia, l'estilista maquilladora de la funerària. Encantada. Noia, doncs pel que sembla tindràs poca feina, perquè sembla que diuen que això no hi ha manera d'arreglar-ho. Doncs jo alguna cosa hauré de fer perquè jo cobro per serveis. Ah, sí? Bueno. De tota manera, això és molt atípic, Jo he vingut aquí per aturar aquesta puixeria, perquè aquest home... L'Andreu. Bueno, doncs l'Andreu encara té el cos calent. I no ho sap, Però si s'acaba de morir, el més lògic és esperar uns dies per fer-li una vella com Déu mana. No el podem pas enterrar així a la bruto. Ho entenen, oi? Cal que la família el vetlli i l'acompanyi en el seu trànsit espiritual. Així no el podem enterrar. No, això té els seus tempos. Tant i tant. Vull dir, com bé diu el senyor mossèn, l'habitual és esperar, no sé, un parell o 3 de dies, sobretot en els casos aquests de mort, diguem-ne, natural. No veig ser que els passi com a l'edat mitjana, que els enterràvem amb pressa i després... Els enterràveu? Vols dir que estàs viu des de l'edat mitjana? Ai, no, dona, no. A veure, aquesta cara és d'una altra cosa, No és que jo sigui un vampir. No, el que vull dir és que els enterradors de l'època, sovint, quan obrien una sepultura per enterrar-hi algú més, es trobaven que el taüt, la tapa per dins, estava tota esgarrapada. Ai, per favor, Isidre, aquí me'l rotllo. Així no et som si vampir. No diguis pas això, Ai, no, és que aquesta nena no s'entera de res, per favor. Que no, que el que passa és que estaven catatònics. En conec a més d'un que també ho estava. Mira, els hi baixaven tant les pulsacions, que semblava que estaven morts, però no ho estaven. Sí, oi, a mi m'estan entrant amb el rotllo. Que delicada la gent, de veritat. Mira, sembla ser que això, que de ben antic això ja passava, Fins i tot va haver-hi una època, senyor mossèn, vostè m'ho confirmarà, que es va posar de moda posar un filet des de la sepultura fins a dalt la superfície, amb una campaneta dalt. I tant. Llavors, si aquell senyor es despertava, tocava la campaneta, el venien a rescatar. El bim-bam-bim. Efectivament. I tant, d'aquí es va posar la moda. Però a veure, que això no només passava a l'edat mitjana, no s'ho pensin. Això ja ve de més antic, Diuen que Alexandre el Gran el van enterrar ja viu. Ostres, pobre Alexandre.
però també com havia començat, allà conquerint coses. És que per això és el més normal, el que s'ha de fer és esperar uns dies. No, és que el tenim que enterrar avui mateix, sap? Avui! Què vols dir que avui mateix? Sí, avui mateix, sí, perquè sap, és que, miri, és que la seva família ja està convocada, no trigarà massa a trigar. No. Quan vingui la família els hi direm que l'enterro s'ha anul·lat. No, que no es pot anul·lar, això no és una obra de teatre ni el Festival del Canet Rock. Si aquí ningú ha pagat per veure un enterrament, una mica de respecte, que una defunció no és un espectacle, eh? A veure, un sec. I si féssim un donatiu a l'església? M'ofens intentar comprar un servidor del senyor. Ara què? A veure si la pinto alguna. Només per curiositat. De quan està gent parlant? D'uns 100 euros. Uns 200? És que tenim goteres a la capella fonda. No va. Veig que para la mà aviat, eh? 100. Jo no l'he partició d'igual més bé, que sí. 250... Miri, sap què? Aquest altre també. És que sap que hem posat una nova imatge de la Misericòrdia i hem de posar-hi llum. Li agraeixo molt aquesta aportació desinteressada, sap? Crec que amb això de l'enterro podem fer una excepció. Ah, sí. Andreu! Sí que me l'ha donat. Vinc gros! Però ja torna a ser aquí. Carai, no em para de demanar. Però no veieu aquest com va de mal girbat? Si sembla de la CUP. Perdoni, però que no em falti. Però què em portes ara? Una mòmia! Això deu ser el fèretre de l'Alexandre el Gran, eh? A mi això, no m'ho cobreu, eh? A mi, mentre em signin el lliurament... No. Jo aquesta no te la penso signar. Que per mòmia ja tinc el meu fet. Doncs que ho sigui mossèn. I miri, mentre em posa la firma, si no vol ningú, saben què? M'ho envien al centre d'estudis canatencs, que total, no els vindrà d'una mòmia. Això t'ho emporta. Com que m'ho emporto, això? Ara, molesta. Jo vol que li deixi. Pues o ho entres per darrere o ho portes a la deixalleria. Quina cosa més lletja. Per favor, celles de sentat, eh? Ai, bon dia, Xesco! Ai! Bon dia, Sònia. Què tal? Ai, espera, que t'he pintat una mica. No passa res, pintarà més, no sé. Feia molt de temps, que no ens veiem. Que has anat a la peluqueria? Ai, no, la perruqueria no, però m'he comprat un vestit nou. Que bé. Feia dies que el tenia Queda bé, eh? i no trobava el moment i he pensat, funerària, negra, ja està, estrenar, aprofitem. Bé, a veure, Sònia, com... Per què hi som aquí? A veure, com t'ho diria jo? Tu també has rebut una cita així per dues sants? Sí. Perquè veient on estem, una funerària, escolta que potser hem rebut una herència. No. Què hi penso? Tu i jo no tenim cap parentesc, no? No, de moment no. Segur, eh? De fer broma, eh? No. A veure, les herències de la loteria. Com t'ho diria jo? És que l'Andreu ens ha deixat. L'Andreu, mira, no me'n parlis de l'Andreu, que és un paio de molt cuidat. I a més, com t'ho he de dir? Mira que t'ho he dit infinitat de vegades. Que a mi no em va deixar, que vaig ser jo que el vaig deixar. Punyeta! I coi si vaig fer ben deixar-lo, em tenia fins al monyo de les seves tonteries. És que no és això, és que com t'ho dic jo ara, és que l'Andreu és mort. No pot ser. Ma hierba nunca muere. A més, algú m'hauria dit que sóc la seva exdona, la mare de la seva filla, que no hi ha una esquela per tot el poble. Va, no fem broma d'aquests temes, eh? Que t'ho estic dient jo, Xesco, t'ho estic dient jo, que l'Andreu és mort. Que mira, és que estava canviant una roba. I és que hi ha caigut una eina. I ens ha posat a tot el cotxe. I ha pres tot el gat. I el cotxe ha caigut. I l'ha xapat. No l'ha estroncat tot el cotxe. No pot ser, no m'ho crec. A
Senyora, no. Aviam, què està? Deixa, que no és el moment. El moment de què, Ara no et facis el tonto, que ja ens hem entès més d'una vegada, però aquí, a la funerària, amb tota aquesta gent i aquí davant del museu. És que t'ho estic dient perquè, a veure, és que està tan destrossat que no sé si és un quadre surrealista d'en Dalí o el Guernica de Picasso. Vale, potser serà millor no veure-ho. I no t'acostis al taüt. Tampoc no en fem un gramassa, que pel que m'has dit que sa mort no és contagiós. Clar, no és contagiós. Però no t'hi acostis. Vale. Veig, pel que entenc, que vostè doncs deu ser la vídua. Això diuen. I molt amiga d'en Xesco. Ets dona. I no n'ha de fer res, senyor mossèn, de les amistats que jo tinc. Soc una dona molt alliberada, gairebé divorciada i ara es veu com, a més, vídua. Passi, que és obert. Li presento el meu respecte, però que sàpiga que per això cremaran el purgatori. Purgatori és el que tenia jo amb el meu matrimoni. Això, bueno, un martiri, un infern ha sigut viure amb aquest senyor. Purgatori. La culpa la tenen els anglicans. Que els capellans es casin, Que després em toqui un pendó com aquest. Oh! Comença amb el peu, amb aquest capellà. Mare de Déu. Mamà? Ai, nena! Què fas aquí? Clar, tu també rebut la citació, no? Què fas amb bambes i vestit? Ai, bueno, que volia anar còmode, que més et dona. No em vull acabar. Ai, mama, què estem fent aquí? Res, ton pare, que s'ha mort. Què dius? Sí, ara m'ho estava explicant en Xesco. Sí. No pot ser? Però si aquest matí m'has posat junts? Estava dient... Ai, mira, m'ha explicat una història que no sé, que si el gat, el cotxe, que si ha posat el peu, que no sé què d'una eina, que li ha caigut un cotxe... Ja coneixes ton pare, qualsevol ximpleria d'aquestes que fa. No ho puc creure. Doncs es veu que sí. Bueno, però ens haurà deixat alguna cosa, no? Ja, concepte. Bueno, si s'ha mort la iaia, on és? No A la sé. Gari, no? La iaia, no sé, deu estar al caude. Home, quin poc tacte. I a més tinguent en compte les circumstàncies de la mort. Oi, no siguem tiquis-miquis, que ha sigut un comentari sense mala fe, Mala fe. M'ha estat amb el peu esquerre i... Per favor, un altre cop al timbre. Que està obert! Ai, iaia. Nena, però què fas tu aquí? Hola, guapa. Ai, i aquella? Què fa aquella aquí? Ja saps que no ens entenem amb la teva mare, En sèrio? Ai, fatal, això. A veure, Iaia, és que t'hem d'explicar una cosa. Què ha passat? sí? I què et passa? Què tens? Que ja t'ha tornat a deixar el nòvio? És que no n'aprens, nena? Que aquest noi és un poca pena. I a més, és un sardineta. Vol deixar tranquil·la la nena ja d'una punyetera vegada? Ai, noia. Que era el nòvio. No, iaia, no m'ha deixat el nòvio. No? No. Doncs deixa'l tu, perquè aquest noi no et convé. Mira, aquest noi, de veritat, amb aquells cavallots que porta, ple de tatuatges, és que sembla un criminal. Mira, preferiria que et busquessis una bona noia. Ai, Déu meu. Iaia, deixa'm pau el meu grup i estigues al costat. Que no veus on som? Estem a una funerària. Ai, nena, però jo l'edat que tinc, si vaig a una funerària setmana sí, setmana també, forma part de la meva ruta. Mira, el dilluns me'n vaig al cap a fer receptes. El dimarts me'n vaig a la farmàcia, als medicaments. El dimecres me'n vaig al mercat. El dijous me'n vaig al bingo. El dimecres me'n vaig a fer el que calgui. O piscina, o pilates, o... Però bé... Divendres fa bastentes, sí. Però bé... Senyora Conxita, no sap per què està aquí. Home, clar! Ha rebut una citació. Que no ho veu? Ah, sí. Això és una invitació que he rebut. Sí, només pot ser que s'hagi mort el marit de la Francisca, perquè el pobre estava fatal. I últimament ja no tirava. Segurament que sí que té. Oh, però són molt esnobs, perquè no havia rebut mai una invitació
per anar a un funeral. No és el marit de la Francisca, no. Serà millor que segui. Senyora, anem a... segui. M'esteu espantant, eh? Segui, millor que segui. I què, doncs? Qui s'ha mort? Segui. L'Andreu. L'Andreu? Sí, l'Andreu. Quin Andreu? El seu fill l'acompanyo en el sentiment. I ara, no pot ser, de totes, això és impossible. Ahir a la nit el vaig veure i estava més fresc que una rosa. Oh, a més, em va prometre que em pintaria el pis de color lila. A veure si se n'han pescat alguna per no pintar-me'l. Mare meva, és capaç d'això i de molt més. I què li ha passat? Ah, sí, ara li explico. És que no puc explicar-ho ja. Aquesta gent d'aquí ho sap tot. Segui. Pesats. Estava canviant, bre! I n'hi ha caigut una! I l'ha posat a sota! I ha trepitjat el què? I el cotxe! I l'ha deixat! Destrossat! Però no pot ser, eh? Sí, pues ho sabe. Senyora Conxita, em sap greu. Que et sap greu? Que et sap greu? Mira, no em tiris de la llengua, que sé que ara deus estar molt contenta, per dintre, perquè no us enteníeu gaire, tu i ell. Si quan us trobàveu pel carrer li feies llengots, que jo ho havia vist. Aviam, que m'agradés o no, era el pare de la meva filla. Ara discutir que no és ni el lloc ni el moment. Sí. Serà millor que ens calmem tots una miqueta, Que puc veure? No, que s'espantaria, no. Home, a veure, m'espantaria. Jo sé que el meu fill no era gaire guapo, La veritat és que va sortir igualet que el pare. Igualet que el pare. Si hagués sortit a mi, mira, tothom ho deia, Amb una mare tan jove, guapa i elegant com jo, amb aquest perfil grec. Greco-romà, Sí. L'Andreu semblava més el meu germà que el meu fill. Una que es conserva a la piscina, al pilates. Oi, tant que sí, que ets guapíssima. Sí, és que el mossèn ho deia perquè, clar, com que ha quedat tan desfigurat, és millor que el recordi tal com era abans, saps? Sí, doncs us faig cas. Sí, millor. Fem una cosa. Anem tots un momentet a la sala anexa i així parlen amb calma, abans de proseguir amb la cerimònia, d'acord? Estan en bé, s'ho estan empassant, no? Que s'ho estan empassant? Que tothom el vol veure, Ja estic content! Jo també. Al principi, quan estava maquillant, em sortien totes les ratlles tortes. Però m'ha dit no sé què de Satanàs, ha acabat bé. Bon dia. Bon dia. Vinc perquè he rebut una puta citació. Estic una mica trasbalsada perquè la citació no duia nom. Espero que no sigui ningú important, collons. És l'Andreu, saps? L'Andreu, és que ha tingut un accident, és que estava canviant... L'Andreu. O sigui que no n'hi ha per tant. Bueno, vull dir que no és ningú de casa. Que és que sóc la primera en arribar? No, la família estan aquí amb el mossèn fent els preparatius. Si vol passar, hi ha te, cafè, pasteta... Mira, si hi ha te, en faré un. I també tinc molta gana, així que... Aquestes pastes són sense gluten? Soc intolerant, saps? Em sembla que porten gluten, però segur que per allà trobarem algunes galetes que no en tenen gluten. I aquestes galetes són de supermercat? És que jo només menjo galetes sense gluten, ecològiques, de botigues sostenibles i comerç local. Són de la botiga del final del carrer. Collons, doncs ja està bé. Això sí, el te suposo que és ecològic i que teniu llet de soja. Té xai? Bueno, deixo estar, ja agafaré qualsevol cosa. Mira, passo jo mateixa, que amb el xivarri que faig ja sento que són aquí al costat. Són com lloques. Els dinars familiars són allò més entretinguts. Ja ens n'hem adonat, Sí. Doncs miri, si vols passar, aquí, al final del passadís, quan trobi la porta de vidre, entri. Moltes gràcies, vaig a donar el condol i marxo, que els funerals em fan un llullo. Adéu. Adéu.
Bon dia! Bon dia tingui! Molt bona! Bon dia! Benvinguts a la funerària estirada.cat. Oi, és nou, això no? No teníem cap de funerària, aquest. Ja tocava, ja. Doncs escolta, està molt bé aquest local, Llàstima que sigui una funerària aquí podríem haver posat un teatre, no? Un teatre? Si ni que fos d'unes 20 localitats. Podria ser la sala petita de la sala petita del TMC. Així els hi surt més barat el lloguer a les entitats i no es queixen tant. Però què dius? Que t'has menjat un regidor de cultura o què? Si sembles d'Emili i tot. Home, no. Et podria fer crec que a les properes eleccions em presentaré les llistes, tu. Ui, sí, Cari! El càrrec et quedaria ideal. I a tu! Oi, va, que sembla que porti una llar d'infants, En comptes d'un taller mecànic. Bueno, a veure, algú ens pot explicar què carai fem aquí? Han rebut una citació? Exacte. Siguin que siguin, ja estic molt ràpid, que vull passar pel gimnàs a fer una sèrie. Ai, sí, Cari, que m'has dit que aniríem a les nenes a prendre un bubble tea. Ja hi com tu. Ai, doncs mira, jo no tinc massa pressa, A mi si em poseu una cerveseta o alguna cosa per picar, ara que si no us fa res i no sortim tard, vinga les nenes amb vosaltres. Que sou un local que no obert ara o què? Sí, bueno, més o menys. A veure, per cervesetes i locals nous estem, Com els que hi ha. Ja tenim prou de lluita. Si pobres no poden obrir ni al vespre. Bueno, a veure, jo també tinc molta pressa, Perquè és que tinc un merder de por. Encara haig de passar pel taller, supervisar totes unes feines i tot el personal que tinc avui està aquí. No sé què ha passat, però 2 han avisat que estaven malalts i un tant se va ni tan sols s'ha presentat. I entenc que no ens han citat aquí per fer un canvi d'oli ni una posada a to del cotxe, no? No. Els hem citat per un enterrament. D'un conegut seu. Deu ser un d'aquests treballadors que diu que li falten. Sí, ha sigut l'Andreu que... T'has tirat la bota. Sí, és que és el nostre primer client i estem tots una mica nerviosos. Sí. Miri, ja sé. Mira, tenim targetes noves, els hi dono una a cada un, i així ens poden recomanar els seus coneguts i fer fotos i a les xarxes socials. És que no m'estranya. Feia 2 anys que estava apuntat al gimnàs i no venia mai. Segur que no bevia ni 2 litres d'aigua al dia, ni menjava la planxa amb verduretes. Un s'ha de cuidar el cos, i ell no se'l cuidava. Mira que ben cuidat. Mira, noies, un dia ens va convidar a sopar a casa seva i ens va passar les fotos de les seves últimes vacances a les Illes Canàries. Mare meva, quin drama! Se'ls va posar a plorar perquè la seva dona, bueno, dona ja no, ex-dona, l'havia deixat. Mare meva, quin drama! Era un abuelete que no s'enterava mai de res. Jo mirava no coincidiré gaire perquè sempre et fotia la xapa. I quin sopar! No us ho podeu arribar a imaginar, ple de colesterol i greixos. De primer plat, embotit. I de segon, entrecot al pebre. Quina poca vergonya, sapiguem. Perquè tu li vas dir, no, Cari, que soc vegetariana? Sí, 50 vegades. Ni una amanida, res de res. Però és que l'Andreu ja era així, ell de vegetarians, de manera sí no en tenia gaire, però de cerveses, les que vulguis tu. Ahir vam anar a fer un parell, vam marxar tan panxo i ara mira que panxo, ja per sempre. No, tan panxo. És que mira que posem-se el dia que tenim més feina. S'hagués pogut esperar demà, que el dilluns no treballa. Mira, que és difícil trobar personal responsable, Sí, home, és que també ens tens una mica explotats, jefa? Va, que el que sou és una colla de vagos, Home, si fa calor no podem treballar perquè no tenim aire condicionat. Si fa fred se'ns tallen les mans perquè no podem tancar les portes. Home, que som mecànics, que rentem cotxes. Les inclemències del temps no poden afectar la vostra feina, nois. I ha estat el cor. Ai, tant que tu li deies que se comprés un rellotge d'aquests intel·ligents i també les pulsacions, el cor, tot això. És que sembla que el senti. A mi no em fan falta aquestes bajanades. Doncs mira, ja ho tens. Jo crec que no se'l comprava perquè no el sabia fer servir, clarament era això. No ha estat el cor. Ha estat el pecho de tanta cervesa, ja t'ho dic jo. Doncs per l'esforç de la feina segur que no ha estat, No, per això no, pobre. Sempre tenia excuses per escaquejar-se. Un os a l'esquena és el que tenia tothom. I tant, morir-se avui, és que serà possible. Un irresponsable. És que estic indignada. Que potser l'han assassinat! Oh! I el cap d'esport ens farà un crim! La tele! No,
no ha estat assassinat, no. No, ai. És que estava canviant una roda, li ha caigut una eina, li ha pitjat el gat, el cotxe l'ha caigut i l'ha destrossat completament. Ai, pobre Andreu. Que no hi era. És que estàvem esmorzant. Mira, no ho sabeu prou, però és que era un vividor i un barrut, ja ho dic jo. Ai, doncs mira, és que a mi em sap molt de greu. Havíem dit d'anar a sopar el dissabte i què faig jo? I pots anar amb algú altre a sopar? Sí, mira, em tocarà amb tothom, però és que li tocava convidar a ell. Molt bé, us esteu passant una miqueta, Bon dia! Jo? No, si puc firmar la compra fa una estona. A part, això no són les nostres sabates noves. Doncs qui ho ha comprat, això? Aquí posa que és per untar l'Andreu. És que ni sabeu fer això, nois. Per un enterrament s'encarrega un ram de flors, una corona i no un cactus. Ai, jo això, pel menjador de casa preciós, però per un enterro no ho hagués demanat mai. No sé, unes tulipes, unes peonies, unes roses vermelles. Ai, i me molestes. Però un cactus, i no vull ofendre, però això fa més del seu gust. Doncs quedi sal i m'ho signa, si us plau, en lliurament. Una firmeta per aquí, com pugui. La família. Som nosaltres. No deixi el cactus, El sitting plan. Una complim el sitting plan. Sitting plan. Cadascú té el seu lloc. Aquí està bé? Sí. No, aquí la família. Aquí darrere. La família més propera de la vídua. Com que la maga? No moguin les cadires. No moguin les cadires. Perdoneu. Familiars, amics de l'Andreu, ara en breu començarem la cerimònia. Primer de tot, voldríem donar-los el més sentit pèsam, tant nom meu com del meu equip d'estirar-la-pota.cat. I agrair-los que, sisplau, ens segueixin tant a les xarxes socials com és al Facebook i a l'Instagram. Ara els deixarem amb el mossèn Salvador, que ha preparat unes boniques paraules amb la família. Sisplau, mossèn. Boníssimes, aquestes galetes de Can Campassol. Jo diria que des de l'època de l'avi Rafael que no havia tastat tant, de tan bona. Bé, germans, veieu el que som, pols i cendres el que som. I si estem aquí és per despedir-nos de l'estimat Andreu. Sí que em sembla que no era gaire estimat, no? Avui ens ha deixat la seva mare, la seva filla. Ens despedirem d'ell de la millor manera possible. Ja soc aquí, perdoneu que he votat, jo ho sé, que votat. Mira, no he pogut arribar abans, he tingut una sèrie de contratemps, perquè mireu, jo venia amb el cotxe i he trobat que el GPS m'ha dit giri a la derecha, i jo de que vaig girat a l'esquerra. Dic, perquè no sé, mira, m'he trobat de cop en una carretera anant en contradirecció. Un cotxe per aquí, un cotxe per allà. Mira, al final he parat a parar a la platja, però no allà al passeig, no, a la platja, allà a la sorra. Sort no n'he tingut, que allà al costat hi havia un lloc d'aquests de socorristes. I ha vingut el socorrisme a ajudar-me, el socorrista. I ha vingut amb 2 o 3 clients d'una guingueta que hi havia allà propera i entre tots m'han ajudat a treure el cotxe de dins de la sorra. Una mica més i no ho explico, però bé, al final he aconseguit arribar aquí. I clar, dic, bueno, vaig al pàrquing complet, no he pogut allargar el pàrquing. Doncs més de donar voltes pel poble, perquè voltes, he anat fent voltes i voltes i voltes, però no hi havia lloc enlloc. Al final he acabat amb un descampat allà dalt, que amb prou feines he trobat un lloc. Darrere meu venien 2 o 3 cotxes que s'han quedat sense lloc. Però bé, ja s'ho faran. Sort per això, com la pluja que està caient. Estava en aquesta banda de la riera petita, perquè si no, no sé com travesso. Que per això veig que ja heu començat. Disculpi, mossèn, és que m'he perdut. Valgui'm Déu, el mossèn és ell. Soc jo, escolti, no pateixi, segui i no es preocupi. Bé, aniré continuant, Com deia, la Issa, la filla... Per què estic dient? Però si la Blanca no té cap filla... Però quina Blanca?
Tinc que follar més despistat, Aquí és el funeral de la Blanca, la meva tieta per part de pare, la solterona. Però sí. Però, a veure, no reconec cap cara. Jo crec que us heu equivocat. No us fa vergonya. Però si el moro es diu Andreu, que no ho veieu. Andreu, però si no en conec pas cap d'Andreu, per què no? Escolti, em sembla que vostè amb això de la platja li deu haver agafat una insolació. Vol dir que jo m'he equivocat? Sí. Jo? Que jo m'equivoco? Sí. Bé, potser sí. Però ben pensat, mira, ja que sóc aquí, si aquí arribava tard, quan arribi el dia la tieta Blanca, ja hauran acabat. Si no els sap greu, mira, jo m'imaginaré que és la tieta Blanca la que hi ha aquí dins i no molestaré, faci com si jo no hi fos. Escolti, faci el que vulgui, però no interrompi, sisplau. Una mica de respecte per la família i els amics aquí presents. Una mica. Mossèn, vagi per feina, que jo tinc moltes coses a fer. Encara no podem perdre tot el dia aquí. Soc una persona molt ocupada, jo. Perdoni, una mica de paciència. Pensin que és la nostra primera cerimònia i som els primers interessats en que volem que surti tot molt bé. Sisplau, Ja es nota ja que és la primera cerimònia aquí a desorganització. Perdoni, i quan s'acabi la cerimònia farem la lectura del testament? Que això no és la loteria. Potser per això han triat aquesta puta funerària. Segur que li deuen haver fet un bon descompte a la família. Sé quan deu haver costat tot això. No crec que gaire, si ni tan sols han posat una esquela pel poble, una trista foto o un ram de flors. Per no haver-hi, no hi ha ni una corona, només un puto cactus. Em sap molt de greu, però el tema del testament hauran d'anar a la notaria. Quina murga, haurem de perdre un altre matí. Això ja sembla l'administració pública. Que la merda perds un dia sencer. Ai, Sònia, de veritat, jo ja li deia a l'Andreu que no es casés amb tu, que no li convenia gens, que només et casaves amb ell pels quartos. Pels quartos? Home, i tant. No em facis riure, jo només pateixo pels deutes que haurà deixat a la nena. Ja està, no? Bueno, i espero que això dels deutes no sigui veritat, perquè és que jo em vull casar i tindré moltes despeses, Que et vols casar? Sí. Amb el Sardineta, ni pensar-ho, No et pensis que jo t'ajudaré pas a pagar la boda, Que sembles ton pare. En tot cas, demana un crèdit al banc, que jo també tinc les meves despeses. Quant d'amor, Gràcies. Ai, sus veies l'Andreu, perquè segur que us està veient. Ai, no, l'Andreu que no veu res, i sí que tinc una vista panoràmica des d'aquí. Ai, que és un Sisplau, comportin-se, que això no és un ple municipal, home. Germans. I germanes. I germanis. Germanis, deu venir la calma. A veure, veig que això va per llarg, Jo aniré tirant perquè tinc molt de tard. Jo ja estic cansada. Escolti, que encara no hem acabat. Però no fa feina, Algú home. podria llegir una lectura o dir unes paraules. Sí, no portava res preparat, Va, no sigueu tímids. Ningú vol explicar una vivència especial que hagi tingut amb l'Andreu. De ser bona la vivència, no? Si ningú vol dir res, ja ho he dit. No, millor que no. Millor un familiar. Doncs, algú de la família? Però quin desastre! És una aparició ectoplasmàtica de l'inici. Para! No hi ha, si no tenim un PKE. Què dius? Un PKE, un detector d'energies psicoquinètiques. Ai, és que soc molt fan dels caçafantasmes. Són molt vintage. Cosa. Que en vez de l'Ecrim sortirem al quarto mil·lenni. Que no. Que en lloc d'un fantasma sembla un zombi. Andreu, sembles un zombi d'aquests del The Walking Dead. De l'última temporadeta, que estan més passadets. Escolta, guapa, que l'he maquillat jo. Pues ho sento, però no llueix. Com que no? És guapíssim. Sí, guapíssim. Ets molt talla. Això és un desastre, Que no veus que podia pagar un atac de cor? Pues jo també no s'espera. No tinc del cotxe de quedar la cara com una boca. Una cara més dura que una bona
passant aquí. Estava fent la ronda i he sentit tanta cridòria que em pensava que hi havia un atracament. Què és aquest sarau? Senyor agent. Senyora, si no li fa res. Jo no sé el que està passant, ni vull saber el que està passant. No me'n vaig. No, tu no te'n vas, tu estigues aquí. Que tu i jo hem de parlar d'això de la Sònia. Senzillament estem celebrant un funeral. Res més. Bueno, perdoni que m'hi fiqui, senyora agent, però més que un funeral sembla la Pasqua de Resurrecció, perquè ens ha ressuscitat el mort. Qui diu que ha ressuscitat? Jo he ressuscitat. No blasfemis, que aquí l'únic que va ressuscitar és Jesucrist nostre Senyor. No, perdoni, això no és veritat. No, perquè jo de petit tenia un hàmster. I el pobre doncs es va morir. Clar, què fas? El vaig llançar a les escombraries. Al cap de 3 dies estic jo netejant la cuina i començo a sentir. Dic, què és això? Obro la bolsa i em trobo allà el hàmster com si fos l'alien de la pel·lícula de l'octavo pasajero. Déu meu, quin susto que vaig cridar la mama i tot amb el hàmster allà. Doncs resulta que jo, que sóc curiós de mena, volia saber com seria el meu funeral. I he muntat un simulacre d'aquest funeral, ho entens? Ho dius seriosament, això? Si això més aviat sembla una broma d'aquestes de càmera oculta. Ja ho pot ben dir ja, perquè porto un disgust. És que ni la meva pròpia mare ha plorat. Ai, mira, de veritat, jo no fa pas gaire que et conec, que no fa massa que treballem junts, però després d'això, d'aquesta suposada broma de càmera oculta, ni ganes de conèixer-te més, I fas bé. No, tu em volies espantar de debò per quedar-te sense mare, Ja ho estic veient, això, Quina barra, ets un egoista de merda. Però jo t'he vist molt tranquil·la, Calma. Que no ho veus que tot això ho he fet? Perquè de vegades em sento trist i sol. Excuses. Doncs si et senties sol, podries haver organitzat un torneig de pàdel, de futbol... Però és que jo no sóc gaire de pàdel, no és normal, això no és. Això, però podries haver organitzat una festa allà a Loles, que de festa i cervesa sí que n'ets tu. Miri, facin el que facin, respectin el descans dels veïns. I no cridin tant, sisplau. I espero no haver de tornar a venir, perquè si torno a venir, me n'emporto algun d'emmanillat. Ha quedat clar? Bon dia tingui. Silbando? Però que no tenen una gorra per cada un? Ai, miri, el pressupost és molt ajustat i he agafat la primera que m'ha vingut i la que tenia menys pes. Però si no fa gràcia, encara per fer algun... Anem a una terrasseta, Cari! Clar, vosaltres tres, per treballar de sol a sol, no ho podeu aguantar. Ara anem a una terrasseta a fer el vermut i esteu la mà de bé, No, vinga, tireu cap al taller, que el cotxe d'en Cruanyes encara està per arreglar i no arribarà aquest pas i el telenotícia de demà al vespre. I tu, Albert, tu, Andreu, perdona. Ho parlarem dimarts, perquè demà no treballes, però que et consti que et trauré les hores del teu sou. Que m'escoltaran les hores? Però si m'havia mort. I per això no he vingut a treballar. Coi, que això és una cosa de força major. Va, no ximpleries, que encara et caurà un expedient disciplinari. Ja ho veig. Tu, no, ja ens veiem al gimnàs, que mira quina cara, vermell, marró, no sé quin color és. És flàcido, mira. Ai, Cari, jo espero no veure't més, Que poc xic, tot això. D'acord, ens veurem al gimnàs, però començarem suaus, Sí, home, suau. I gimnàs ni merdes. Tu i jo demà ens veiem a l'Odeon, que anem a sopar junts. Tu convides i a sobre penso demanar marisc. I a mitges li deia et vull allà aviat que la terrassa tanca a les 11. Apa, adéu, no. Adéu, aquesta vegada et deixo pagar. Digues que les has fet grosses, però aquesta ja és de l'alçada d'un campanar. Has muntat aquí un pessebre que ja els agradaria els del centre. Només faltaven els xats d'en Lluví. Però en què estaves pensant donar un disgust així a la teva família? Doncs coi, doncs això, que de vegades em sento poc estimat, carai. Poc estimat? No em facis parlar, I a més, aquestes no són maneres. Espero que demà firmis ja els papers del divorci.
divorci, eh? Sí, son, i tant que es firmaré. Per una vegada estic d'acord plenament amb la Sònia. T'has superat. Això no sé de quina manera ho arreglaràs, Emmi. De moment, em vens a pintar el pis i pagues la pintura tu. Però, mama, que sóc el teu net, que no estàs contenta de que estigui viu. Ai, sí, contentíssima. Ja m'ho pagaràs, ja. I ara, de moment, me'n vaig a fer una xocolata amb xurros, amb la Sònia i amb la nena. Però jo puc venir, no? No serà millor que no vinguis, eh? Fixa-t'hi que, mira, fer-nos una cosa així... Mira, apa, jo és que estic molt contenta, que estiguis viu. Si ens tornes a fer una cosa així, si és que et mato jo mateixa. No diguis aquestes coses. Hosti, cosina. Mira, espera, que vull sentir. Andreu, això que has muntat aquí no m'ha fet ni puta gràcia. Com tornis a muntar alguna cosa així, tu i jo ens veurem les cares. I no dic res més fort, perquè està aquí el mossèn i no és plan, que ja ha tingut prou disgustos. Entesos? Vale. Adéu, cosina, adéu. Saga, vens a fer la xocolata? Mira, si el capó és pur i de proximitat, m'apunto. Doncs va, anem. Sabeu què? Jo també aniré passant cap a la parròquia. A veure si aquells artistes de Canet Cultural no m'han fotut el lloc. Perquè sabeu, jo tinc el meu lloc, el meu cotxe reservat. I cada 2 per 3 m'hi aparquen. I quan arribo allà, jo sé que ho fan expressament. Com ara hi arribi i trobi el cotxe aparcat, aparcaré mig del carrer i que baixi nostre senyor a moure'l. I tu, et recomano que vinguis avui a missa d'avui. I sortint passis pel confessionari, perquè et fotré una penitència de proporcions bíbliques. Ai, les pastetes. Mossèn! Sí. Mossèn, ja que no he celebrat el funeral, el podria tornar als 250 euros. A sobre que m'heu fet perdre el temps. Au, adéu-siau. És el millor entèrrol que he anat mai, m'ho he passat genial. No ho feu gaire sovint això, perquè si torneu, aviseu-me que jo vinc, jo no m'ho perdo això. És el primer. Però ens encanta que t'hagi agradat. Mira, pots seguir-nos a les xarxes socials. Etiqueta'ns i comparteix totes les fotos i vídeos que has fet. Així ens ajuda a créixer i a donar-nos a conèixer. I tant que ho faré. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Gràcies, Adéu. Doncs si us sembla, jo com que ja aniré passant, perquè això de fer hores extres és una tonteria quan el jefe no me les paga. I em sembla, no sé si avui hi haurà partit o no, no és que no en tinc idea. Mira, Isidre, Digue'm. jo vinc amb tu. Oi que em pots portar a casa amb cotxe, porfa, si no camino? I tant. Sembla que li faré cas a la meva mare i em prepararé les opos. Bueno, encantada, I si s'ha de tornar a maquillar o s'ha de morir o el que vostè necessiti, ja ho sap. Compti amb nosaltres. Molt bé. Apa. Adéu. Va, vinga, anem cap al pàrquing, que encara ens tancaran, ens deixaran a dins. Ja veuràs. Cada sidral que Déu-n'hi-do, Mira, saps què? En deus 250 euros. Jo? Sí, en deus 250 euros. Jo no entenc res, jo no sé un pare que li heu fotut els diners al en deus 250 euros i aspiro el teu visor. Però, espera, escolta, home, no te me'n vagis, tu no et deixis aquí sol. Escolta, que tu i jo hem de parlar. Ja us enteníeu tu i la Sònia. No, estic sord! Estic sord! No sento res! Gaire! Ja parlarem, ja. Bé, senyor Andreu, què tal? Un èxit de convocatòria, Semblava un ple municipal. Ni que cobressin per venir, Molt bé. Jo no sé si ho descriuria d'aquesta manera, però al cap i a la fi no m'ha acabat la cerimònia. Miri, ara que ho diu, li prepararem la factura electrònica. No, electrònica no, jefe. En paper. Com a vostè li agrada, En paper. Bé, em faran una mica de descompte, no? Perquè tot això ha sigut molt descafeinat, Home, però no ha estat pas culpa nostra, sinó dels seus convidats. Una gent molt rara, la que vostè coneix. Semblava ben bé una reunió entre govern i oposició. Més que un capellà. Necessitàvem un mediador. La pròxima vegada, si de cas, convidi a una altra gent. Una altra gent? No qui vol que convidi? Però si aquesta és la meva família? Doncs vaya família. Uns figurants, potser? Sí. Mira, potser hauria de contractar unes ploraneres, com el Carnestoltes. Miri, ja ho tindríem, això, Molt bé. Miri, sap greu, però
al final només hem volgut descomptar les flors. Home, només faltaria que no contestis les flors, perquè no n'hi ha cap. Però si hi ha un trist cactus només. Ai. Carai, 5.000 euros? Però quin disbarat! Poder si que ara no donarà un atac de cor. Doncs miri, si es mor ara, a la seva família li podrem fer un 30% de descompte. A més, si és pel mateix difunt, podrà reutilitzar el taüt. Home, per 3.000 euros que val el taüt, només faltaria que no ho pogués reutilitzar. Però si són 4 fustes mal clavades i no puc retornar, que al cap i a la fi jo no l'he estrenat perquè no m'he mort, no m'he posat ni una sola vegada. No. Política de l'empresa. No es tornen els diners del taüt, perquè no els podem reutilitzar. Seria lleig i estrany. Que és que jo no m'entenc, que no veu que jo no m'he mort, que jo estic viu, que és que això no deixa de ser un taüt, no unes calces o una roba interior. Sap molt de greu, però ja li ha dit la Mabel. És política de l'empresa. Cada client estrena el seu pere. Les pastetes, també m'han posat les pastetes. Collons, en capa, m'ha fotut la tarda avui. Ui! Què fan vostès aquí? Vinga, que és molt tard. Perquè és que li fem nota. Sí, ho ha dit vostè, Sí, em sí. fan nota. Vinga, Va, va. Doncs ja marxem, ja marxem. Vinga. Va, Escolti, per què no anem a sopar i així mirem a veure com paguem aquesta factura? A sopar, dius? Mira, doncs jo m'apunto. Doncs Que amb vinga. tot aquest show se m'ha omplert la gana. Julià, t'apuntes? Sí, si paga l'Andreu, sí. Evidentment que paga l'Andreu. Per cert, m'han parlat d'un local nou aquí dalt? Doncs va. En diuen la Madame o alguna cosa així. Diu que treballen molt bé, eh? Qui és? Hola, bona nit, que queda algú? Jo només. Li porto els nous logotips. No li han explicat? No, a mi no m'han dit res, jo no he recollit paquets ni res. Miri, és que aquesta nit hem de venir a canviar tots aquests logotips, que per aquí els han canviat tots. En Julià, el director de funerària, que tenia ganes d'un rebranding, i els hem de canviar tots. Vindran els meus companys, li faran forats... I faran pols? Sí, molt de pols. Demà pot venir d'hora, si volen netejar, perquè això ho deixarem fent merda. Per això no m'han avisat. Deu ser això. I el vol veure, el logotip? Nou? Sí. Ha quedat preciós. Això, triat en Julià, jo li deixo per aquí i si de cas ja vostè vingui demà d'hora, que hi haurà molta pols a netejar. Tingui una bona nit, No sé, a mi no m'acaba d'agradar, però...